Ambiciós amb el projecte de club, Francesc Fullana és conscient que l'equip no es pot permetre dues derrotes consecutives. Si vols estar dalt i si tens com a objectiu estar dalt, no et pot permetre perdre dos partits seguits i nosaltres anirem allà amb la intenció de guanyar, com ells també, que també tenen una altra necessitat, però també aniran a guanyar el partit i a més el que significa un derbi, no? S'ha de guanyar el derbi i a partir d'aquí desitjar el millor a l'altre representant mallorquí. Ojalà puguem fer una altra lligueta i que el Josepens se salvi. A Som Malferit no refien del COE. Fullana coneix perfectament Nico López. Sí, aniríem equivocats si penséssim que arribaríem allà i guanyaríem fàcil. Coneixent un poc en Nico i el camp on juguen, serà un futbol directe, molt físic i d'estar molt concentrat. Amb Ziegue ha arribat una idea inqüestionable. Tenir la pilota, de tenir la pilota sempre. Tot i que la segona divisió B no sembla el millor dels escenaris. Clar que després, a partir d'aquesta manera que vol entendre el futbol, sí que t'hauràs d'adaptar en els camps que hi vagis, no? Per exemple, a Lloseta sí que les dimensions són més petites, la superfície no és tan bona. Utsklassen al Mallorca i Ingo Volman a l'Atlètic Balears. Dos alemanys al capdavant dels dos clubs de futbol més representatius de l'illa. Un mallorquí com Fullana opina això. Hi ha alemanys, el millor, que ara tenen aquesta capacitat i el mallorquí no la tenim, per desgràcia. Sí que és veritat que van de l'any passat, que jo era, que era tot aquí els jugadors mallorquins i una aposta de pràcticament de jugadors de les illes, ara s'ha canviat un poc. Tenen ganes de fer coses importants i el millor pensen que a jugadors a un altre lloc que ho poden fer millor. Sí que és veritat que si també ells respecten la nostra mentalitat i la nostra forma de pensar, bé, és que no hi ha cap problema.